Els canvis sociolingüístics esdevinguts a la societat i a l'escola han tingut com a conseqüència que avui dia a les escoles hi ha una gran diversitat lingüística i cultural. Això implica que hi ha una gran necessitat de formar agents educatius i docents, concretament que siguin lingüísticament i culturalment sensibles cap a aquesta realitat i que siguin capaços i capaces de dur a terme una educació que sigui socialment justa. El projecte CUL que us vol presentar la Júlia i us anirem fent 5 cèntims totes nosaltres al llarg d'aquest petit reportatge té dues funcions clares. Per una banda, és un projecte de recerca, però per altra banda, també és un projecte de formació i d'innovació. És un projecte de formació de persones que estan a l'aula i de persones que aviat estaran a l'aula. Nosaltres, des de la universitat, el que entenem és que la recerca i la formació han d'anar juntes de la mà i que totes dues han de tenir una funció social clara perquè tinguin sentit. La funció social es du a terme establint col·laboracions amb entitats tant de fora de la UAB com a dins, seria el cas de la Fundació Autònoma Solidària, i a través de metodologies com l'APS, l'Aprenentatge Servei. Donat que el projecte parteix d'una mirada profundament col·laborativa, durant les seves diverses fases hi participen, a més del grup de recerca i de treball, les dinamitzadores del programa AFEX, estudiants de la Facultat de Ciències de l'Educació i voluntariat jove. Així mateix, en alguna fase del projecte intervenen consultors nacionals i internacionals. El programa AFEX és un programa de Casa Àsia que té per objectiu apropar les famílies migrades als centres educatius dels seus fills i filles, i per tal d'apropar-los cal que aprenguin la llengua. Per ensenyar-los català i castellà, doncs ho fem a través d'aquest projecte on hi ha els seus fills i filles i altres adolescents del centre que els ensenyen les llengües a partir de les llengües maternes. Per tant, és un projecte d'aprenentatge i ensenyament plurilingüe, amb el suport sempre de les dinamitzadores, que són persones joves, majoritàriament noies, racialitzades, de context cultural asiàtic. El programa AFEX presenta un entorn multilingüe i multicultural en el qual es du a terme una docència lingüísticament i culturalment inclusiva. El programa, però, té la necessitat de formació en didàctica de la llengua i de creació de materials més idonis. Malgrat aquesta necessitat, es mostra com un context idoni per a la formació de futures agents educatives, més sensibles cap a la diversitat lingüística i cultural. Una necessitat que emergeix de la Facultat de Ciències de l'Educació. El projecte CULT té l'objectiu de donar resposta a aquestes dues necessitats, tot establint un diàleg constant durant el temps entre la Facultat de Ciències de l'Educació, el programa AFEX Aprenem Famílies en Xarxa i la Fundació Autònoma Solidària de la UAB. Nosaltres fem recerca col·laborativa, participativa, horitzontal, i la nostra recerca sempre té una relació directa amb la docència i té una funció social. I em va dir que estaven fent aquest projecte i si volia participar. I a mi em va interessar molt en aquell moment i vaig dir, intentem-ho. Els objectius de recerca del projecte CUL són, en primer lloc, documentar les pràctiques comunicatives i educatives plurilingües en un context formal, com seria la formació acadèmica, i un context no formal, com serien les sessions del programa AFEX, i comparar-les amb altres propostes d'altres contextos i nacionals i internacionals. Un segon objectiu és analitzar i descriure aquestes pràctiques amb l'objectiu de proposar una estratègia renovada per l'aprenentatge i l'ensenyament de llengües en el segle XXI i per les professions en aquest àmbit. En tercer lloc, construir de manera multidimensional i també intergeneracional una proposta col·laborativa per a la formació de professorat i futurs i futures professionals en l'àmbit de la pedagogia i l'educació social, per tal que esdevinguin professionals lingüísticament i culturalment sensibles en diversos contextos del segle XXI.
Un altre objectiu és mesurar l'impacte de la col·laboració multidimensional i les intervencions de recerca participatives amb joves. I per últim, promoure i donar suport a connexions sostenibles i transferibles entre la universitat, els programes socials i les pràctiques i les polítiques educatives escolars. Una primera fase del projecte és la comprensió del terreny, posar en marxa l'etnografia en les sessions d'àfecs i la construcció de la col·laboració. Durant aquesta fase s'han realitzat sessions formatives mensuals en les quals es treballen temes que són relevants tant per al programa àfecs com per a la formació de docents. Una segona fase és l'inici de la construcció col·laborativa entre dinamitzadores, estudiants de la Facultat de Ciències de l'Educació i l'equip de recerca amb propostes per a la formació de professorat. I una tercera i darrera fase és centrada en la transferència i la continuïtat de la col·laboració. El projecte té impacte en tres qüestions principals: la relació entre la universitat i les dinamitzadores, la formació i les estudiants adultes del programa àfecs. La col·laboració de CULT amb Casa Àsia en el programa àfecs ha estat fonamental perquè ha contribuït a formar les dinamitzadores i això ha fet incrementar doncs, la qualitat del projecte. La formació de les dinamitzadores àfecs per part del projecte CULT no ha tingut només un impacte en allò que elles fan a les aules, sinó que també ha tingut un impacte en la formació de futurs docents i educadors socials, perquè han pogut, a través de les seves pràctiques o a través dels seus TFGs, conèixer la realitat. Per tant, aquesta formació s'ha fet de manera horitzontal. Nosaltres oferíem formació a les dinamitzadores del projecte àfecs, però també les dinamitzadores ens ajudaven a formar les futures mestres i les futures educadores socials. El projecte planteja diverses activitats i elements clau que condueixen a la construcció col·laborativa de l'aprenentatge i de l'ensenyament en la realitat sociolingüística actual. Un d'aquests elements és l'aprenentatge servei, que es dona a través dels treballs de fi de grau i de les pràctiques. I estudiants del grau en educació primària fan el seu treball final de grau en aprenentatge servei preparant materials per al programa àfecs. Era una de les opcions per poder fer el meu TFG. Sentia com la necessitat de fer aquest tipus de treball i també sabia que m'aportaria molt a nivell professional de cara al futur, ja que reflecteix una realitat que està vigent en totes les aules, que és la diversitat sociolingüística que hi ha a l'escola. Estudiants del grau en Pedagogia i d'Educació Social fan les seves pràctiques i treballen mà a mà amb les dinamitzadores de les sessions. Durant els dies anteriors anem parlant, aviam què podem fer, i ella em fa una proposta, dic, mira, doncs podem fer-ho per aquí o al revés. O sigui, és bastant, estem en una, diguéssim, una relació superhoritzontal. Sí, el meu rol principal jo crec que és observar per poder fer un feedback a la dinamitzadora de com estan en tot i doncs aportar eines o recursos que he après durant la carrera. És que jo crec que fer aquestes parelles és molt enriquidor en el sentit de la dinamitzadora, no? O sigui, aporta tota aquesta experiència com més vivencial, més personal, que és imprescindible. Crec que ens acompanyem molt en el sentit que jo potser, pel que estudio la carrera, doncs tinc unes eines com més teòriques potser per dir, o com més un esquema, no? Llavors crec que des d'aquí ens acompanyem, llavors es forma doncs, un bon duo. No? Tinc molt bona oportunitat això de treballar amb la Ruth perquè porta idees molt bones. Moltes vegades dic, mira, penso a fer una activitat, per exemple, dic, tinc aquesta idea però no sé com formular-lo i ella m'ho diu, mira, és millor fer-ho així. I la veritat que treballar amb ella és molt bona oportunitat perquè ens podem ajudar mútuament una a l'altra. I en el meu cas, jo crec que d'una banda m'aporta com l'experiència que ella té
com a persona que porta 3 anys treballant per AFEX i com, bueno, jo crec que el, com el vincle que té amb, amb les dones i com aprendre també de com es relaciona i com interacciona i a partir també de, potser més en la part del vincle, no? De com acostar-me jo a elles i veure això. La codocència ha estat un element clau per poder treballar en la formació tant de les dinamitzadores AFEX com també de les futures mestres i educadores socials. Com hem vist, és un treball que aporta beneficis per a tots dos costats. Però elles dues no són, o aquests dos col·lectius no són els únics que es beneficien del projecte CUL i del projecte AFEX. Com hem dit al principi, tot allò que fem ha de tenir una funció social clara. I la funció social aquí és contribuir a l'apoderament de les mares, de les dones, que formen part d'aquest projecte, d'ambdós projectes, i que es formen aprenent català amb nosaltres. Les meves alumnes, totes, aquest any estan treballant totes. I van trucar a mi, i dir, gràcies a tu, estem treballant, ni sé què, ni sé quan. I això em va sentir molt bé, mira, que vaig pensar que no he fet res, però per elles he fet molt, perquè jo tampoc no sabia que jo puc portar tant a la gent, a l'altra gent del meu propi país o encara que siguin d'altres països. És com dona, és com un poder, saps? És com tu li aportes, però en canvi elles també t'ho aporten. I és això que m'agrada cada dia, m'agrada més el meu treball. Tota l'experiència, les emocions, les mares, que quan acabem les classes estan molt agraïdes, i el fet de només veure en elles poder utilitzar el que aprenen, a mi ja m'aporta molt. El ser una figura a seguir, que si jo he pogut arribar, jo he pogut arribar fins aquí, elles també ho poden fer. A banda de l'impacte esmentat anteriorment, alguns dels resultats de recerca del projecte CULT són els següents. Hem analitzat, des de la perspectiva de l'anàlisi interaccional, el procés d'aprenentatge mutu i col·laboratiu de dues docents. Una docent en formació i l'altra docent del programa AFEX. I hem vist que les docents van aprendre estratègies i processos d'ensenyament l'una de l'altra, incloses diverses estratègies per dur a terme un ensenyament lingüísticament i culturalment sensibles. Hem analitzat com la realització per part d'una futura docent del seu TFG en format APS en un context amb diversitat, com és el del programa AFEX, li ha implicat poder desplegar i adquirir els coneixements, les habilitats i les actituds per ser una docent lingüísticament i culturalment inclusiva. Des del projecte CULT hem investigat com la metodologia del Design Thinking pot adaptar-se per a la formació docent i com les seves fases contribueixen a una formació docent des d'una perspectiva decolonial. Hem investigat com opera i la implicació dels participants en la mediació lingüística en entorns multilingües no formals. Hem analitzat el procés de cocreació de poemes entre persones adultes, estudiants, tutors adolescents i altres agents del programa AFEX i persones investigadores i hem proposat l'enfocament estètica i plurilingüisme per a l'aprenentatge de llengües i la recerca. Al projecte CULT hem creat, a partir de la col·laboració, un dispositiu plural, tant en el sentit del plurilingüisme com de la interculturalitat com de la formació rebuda, que ens permet plantejar i fer recerca sobre l'ensenyament i l'aprenentatge al segle XXI des d'una mirada rica que inclou perspectives diverses. Hem après molt d'elles. I és de nosaltres.